No havia acabat la concessió inicial de l'AP7 i en esta roda de premsa de 1995 ja denunciaven la seva pròrroga. Un contrato leonino. La seguiran anys de manifestacions que reclamen la fi del peatge. No pensem aceptar de ninguna de les maneres que més allà del 2006 tinguin que pagar per a transitar per esta carretera. Segons el veïnat es tanca l'Ajuntament i ix al carrer. Protesten pels més de 20.000 cotxes i camions que circulen cada dia pel mig del poble. Demanen la gratuïtat de l'autopista. Imatges que repeteixen al llarg del territori. La Nacional 340 es converteix a Vinaròs en una carretera mortal, un dels punts més negres d'Espanya. De nou reclamen l'obertura de l'AP7 com a solució. Ens haguéssim estalviat una pila de morts, una pila de drames personals. Drames com el d'una veïna que mor atropellada a Xeraco. El poble sencer ix al carrer. La construcció de variants s'erigeix com la solució. Els ecologistes es posen les mans al cap. A municipis com Benicarló es destrossa el terme agrícola. Quan això s'haguera pogut evitar liberalitzant l'AP7. L'obertura de l'AP7 també s'ha demanat en campanyes originals, com esta que proposa pagar en pessetes una a una l'import del peatge. Reivindicacions de llarg recorregut.